Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui anem a aprendre vocabulari de BookTube. No vos ha passat mai que quan vos introduïu en un món nou ja n'hi ha moltes coses que no compreneu, n'hi ha molt de vocabulari específic o moltes sigles o termes que no sabeu què signifiquen i vos trobeu un poc fora de lloc? A mi em recorda un poc el fet d'arribar a un poble nou, traslladar-se de casa o anar a l'institut o a la universitat i intentar introduir-se en un grup tancat d'amics que ja està format de fa més temps i encaixar. Això és el que em passava a mi al principi quan vaig descobrir tot el món de BookTube. Segueix moltes booktubers, per exemple, per Twitter, i Twitter, com que és una xarxa social que fa que les frases hagin de ser molt curtes, això fa que proliferen les expressions a base de sigles. Es posa el hashtag i el títol del llibre es posa amb les inicials de les paraules que formen el títol. Clar, de vegades ens tornem bojos intentant veure a què corresponen. Si és un llibre molt famós ho podem saber, però jo de vegades m'he trobat molt perduda i he hagut d'anar buscant fins que he averiguat de què estàvem parlant. No vas introduir-te en una conversa o escriure sobre una cosa si no saps si és realment de la qual estan parlant. Avui vull que aprenguem unes poques paraules bàsiques. Amb les sigles que fan referència a títols de llibres no puc ajudar perquè cada dia n'ixen de nous i haureu de fer un poc de recerca, però sí que us puc parlar d'unes paraules que jo he descobert que s'utilitzen molt en el món del BookTube i que jo desconeixia. La primera paraula és ARC. ARC, o les sigles ARC, fan referència a Advanced Reading Copy. Alguns booktubers, les editorials, els envien llibres o van, en aquest cas, a convencions de literatura. La més famosa es fa a Nova York en juny, és la BEA. La BEA és la Book Expo America i allí es donen moltes còpies, en tapa blana generalment, de còpies que eixiran al setembre a la venda. Als Estats Units primer es publica la tapa dura, el hardcover, que en diuen, i després trauen el paperback, que és el que nosaltres coneixem com a tapa blana. Si veieu que n'hi ha més d'una edició d'un llibre, podeu saber. Si ja teniu la tapa blana, sabeu que és que ja s'ha publicat primer la tapa dura. Però n'hi ha unes tapes blanes que se solen treure abans, que no són ja l'edició tal qual, probablement la coberta tampoc és l'oficial, i no està complet, potser no n'hi ha tot el que n'hi ha en l'edició final, però sí que és una còpia de lectura avançada per als bookbloggers, que són els que fan les ressenyes literàries en els seus blogs, escrit, per als booktubers, que són els que fan les ressenyes en vídeo, parlat, explicat, i allí tenen les Advanced Reading Copy, els ARC o ARC, que poden llegir uns mesos abans, com a privilegi. Tenim també TBR. TBR és To Be Read, és la llista de llibres pendents. Pot ser una llista, pot ser un prestatge, pot ser tota una prestatgeria. N'hi ha persones que es marquen unes metes de ara en estiu vull llegir-me estos llibres o estos clàssics, o he estat en la universitat i m'ha quedat de la bibliografia de llibres pendents, estos sí, vull llegir-me'ls, i es posen una llista de llibres pendents. A BookTube veureu vídeos molt habituals, com són tag en anglès significa etiqueta, veureu vídeos d'etiquetes, jo n'he fet algun, i podeu completar aquesta etiqueta si vos ha agradat i etiquetar algú que voleu que la faça, o podeu crear etiquetes noves i etiquetar gent. A banda de les etiquetes, tindrem també vídeos de book haul. Què és un book haul? Haul, la paraula en anglès, és un botí i fa referència als pirates. Quan atracaven un altre vaixell o trobaven un tresor, el haul era el botí que s'enduien, les joies o el que trobaren en el seu cas. Un book haul és el botí de llibres i fa referència quan els booktubers van a comprar-se llibres i ensenyen tots els llibres que han comprat. Es pot fer, per exemple, un book haul d'aniversari i ensenyar tots els llibres que han regalat per a l'aniversari. Tenim també un wrap-up. Wrap-up en anglès és com un embolcallar, és com tancar una cosa, i wrap-up així fa referència a un resum. Es pot fer un resum de lectures mensuals. El més habitual és fer un resum de lectures mensuals. Tindrem un wrap-up de juny, un wrap-up de juliol, no cal fer-lo tots els mesos, però és un altre vídeo que també és bastant habitual. Estos són uns pocs termes, ja en faré més vídeos, però són els bàsics. Si n'hi ha algun terme que no heu trobat o que desconeixeu i que veieu que s'utilitza molt i teniu curiositat, deixeu-me-la en la secció de comentaris, jo faré una recerca i us explicaré què significa o com s'utilitza.